Bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual parlarem sobre la cadena de comportaments de les persones amb demència que cuidem. La nostra docent és l'Alicia Miralles, que ja ha fet unes quantes sessions amb nosaltres. Aquesta és l'última que farà. Tindrà una ponència aproximadament d'uns 20-30 minuts, com a màxim, i després obrirem torn a preguntes, que poden ser o bé via chat o bé aixecant la mà i us donaríem pas al micròfon. Així doncs, Alicia, tot teu. Molt bé. Hola i benvinguts. És la quarta aquesta ponència. Han sigut quatre temes que anàvem tots vinculats un amb l'altre. De fet, avui retomarem alguna de les idees del primer webinar per donar-li una altra forma i aprofunditzar més. Parlem una miqueta, la intenció és entendre, no?, com intervenim en tot el que es diu SPCD, que és Sintomatologia Psicològica i Conductual Associada a Demència, que és una de les coses que en atenció domiciliària, sobretot, ens trobem molt, no?, en les demències. Tots aquells que cuideu familiars o que cuideu sense ser professionals persones amb demència, és una de les coses que més impacta, no? El més impacte té sobre nosaltres. Tots aquests símptomes, no?, d'al·lucinacions, de deliris, d'agressivitat, a vegades de desinhibició, totes aquestes conductes, com és que surten i què hem de fer si apareixen. I sí, també pensar una miqueta en que quan anem coneixent a les persones amb les que estem, tenim uns certs indicadors de predicció moltes vegades i com podem treballar tot això. Per tant, parlarem de com evitar arribar a aquestes conductes que us comentava, que són conductes més aviat disruptives, és a dir, què és el que fem que acaba provocant a vegades una situació que no és la que volem. I si al final aquesta situació arriba, què podem fer per resoldre-ho? Per tant, entre altres coses, també parlarem una miqueta del rol dels cuidadors, sigueu professionals o no. Sempre tinguem en compte que quan el cuidador és un familiar no professional, moltes vegades, al final, tot i no voler, no vol dir que no hi hagi amor, ni carinyo, ni afecte cap a aquella persona, però sí que hi ha una certa deteriorament de la relació amb el familiar, al final. I moltes vegades una certa incomprensió, perquè no, aquella tendència de dir, però això ho fa expressament. A mi que no em diguin que té una demència, que això ho fa expressament. I no, és perquè té la demència. Llavors, ja ho vam treballar, no?, la primera vegada, com entendre aquestes conductes d'ells. Sobretot pensem que sempre que apareixen conductes que són disruptives, moltes vegades les podríem evitar, perquè tenen a veure o bé amb què el cuidador està nerviós, o bé amb que la persona amb demència ja sempre ha tingut un caràcter especialment complicat, no? O la demència en aquell moment està en una situació en què, doncs, en diem florit, no? Veu coses, sent coses que no estan passat, distorsiona la realitat. Hi ha vegades que també ajuden o no ajuden els professionals que intervinguin. Si hi ha un metge comprensiu, si sap diagnosticar bé la sintomatologia i tractar-la adequadament farmacològicament, si, no? Si hi ha un centre de dia, si no, tot això pot ajudar o no, depenent, no? Tot pot ser una bona eina o una mala eina, depèn de l'utilització que provoqui unes situacions diferents en la persona que cuidem. I també, molt important, el medi. A vegades, perdoneu un moment, que vaig a ajustar el medi, ens referim a que no és el mateix si la persona amb demència viu en una casa amb jardí, per exemple, que en un cinquè sense ascensor, petit, sense massa llum, amb moltes humitats, no? Vull dir, totes aquestes coses influencien. A les persones amb demència, a vegades, els reflexes dels llums o així els afecten molt, són com molt fotosensibles. Resulta que estan en un lloc i els dona molt la llum, i allò fa que comencin a generar, no?, al·lucinacions. O els asseiem al sofà pensant que estaran molt còmodes, els hi posem la televisió
i resulta que es pensa que la televisió parla menys, no? I comença un grau d'alteració que podríem evitar. De totes maneres, anem com una miqueta al gra. Què recomanaríem? I ara us demano la vostra participació. Ja sabeu que podeu utilitzar el xat, però avui l'utilitzarem no només al final per si teniu dubtes, sinó d'alguna manera per participar una miqueta a la webinar. Què diríeu que podem fer, no? Si estem a casa cuidant algú, algun familiar o no familiar que té demència i que s'està posant agitat o amb agressivitat, què proposaríeu fer amb aquesta persona? Parlar-li amb to de veu tranquil, intentar desviar el tema que hagi creat el conflicte, parlar-li un altre cop, no? Parlar suaument, amb paciència mirar d'escoltar-lo i calmar-lo, intentar canviar-li la dèria que tingui, oferir una altra cosa, o sigui, distreure, acariciar, parlar-li d'un altre tema. Sempre hem d'anar molt en compte quan algú està agressiu amb l'acariciar. Sí, és cert, va bé, no? Tractar suaument, donar una carícia, escolta'm, intentar, no? Al mateix temps amb un to suau, però vigilem, perquè si algú està agressiu, potser mentre nosaltres estem intentant calmar-lo, ell està veient diables o que s'està cremant la casa. I clar, això és que sí, que és una bona estratègia, però sempre pensem distreure, parlar-li d'un altre tema, que també té que veure molt, no?, amb el distreure. Pel que veig, esteu proposant dos grans eines, no? Una és la d'intentar tranquil·litzar-lo i l'altra és la de distreure'l també. Les dues són correctes. Ara us les ensenyaré, resultat d'això, i ho anirem treballant així cada diapositiva. Comentar-vos, en el cas de les al·lucinacions o l'agressivitat, hi ha una tècnica que funciona que no hi ha un motiu molt raonat, però normalment quan algú està molt agressiu, perquè s'ha embrutat directament, si nosaltres li diem, ai, ajuda'm que em trobo malament, que aquell moment de distracció fa que a vegades fins i tot es posi a ajudar-nos i s'oblidi del que té allà al cap. A vegades funciona, a vegades no, però ho podem provar. És senzill de provar. Una altra cosa que podríem fer és entrar en el seu deliri o en la seva al·lucinació. I si la seva al·lucinació el manté en un grau d'agitació, posem de 9 a 10, intentar anar baixant graus d'agitació. És a dir, si es pensa que tot és crema, tens raó, s'està cremant la casa, oi que sí? Mira aquí amb mi, que jo estic veient una sortida. No? I veus que ell es relaxa una mica i hem passat del 9 al 10 al 8. O sigui, entrem amb el seu deliri i anem treballant des del seu deliri per anar baixant fins que aconseguim portar-lo a una part més real. No de cop, perquè no ho aconseguirem, però sí a través fins i tot del seu deliri. Us dono resposta. La primera, evitar desencadenants, anticipar-se, si podem fer-ho. Evitar estimulants. Quan algú està en aquesta fase de la demència, sobretot pels medicaments que acostumen a acompanyar, és millor no donar cap tipus d'estimulant, sobretot alcohol. No passa res si un dia li doneu una copeta de vi. Però és millor que li dongueu qualsevol sucedani de l'alcohol. Mosto, xampany d'aquests dels nens, cervesa sense alcohol, perquè sí que ajuden a que aquesta part es dispari més. El medi òptim, és a dir, un lloc que sigui no estressant. Una estimulació idònia, és a dir, tenir-lo entretingut. No va bé, ja estic dient, qualsevol medicació que prengui, menys els antipsicòtics, no n'hi ha cap que vagi bé amb l'alcohol. Per això dic que no. No sé si m'he explicat bé abans, però la idea era que no, que no podien prendre amb alcohol. Vull dir que era millor no donar cap tipus d'estimulant. De fet, ni tan sols fumar, si pot ser. Distreure, tal com heu dit. El que us deia jo, no? Entrar en el seu deliri, aprofundir, seguir el fil. Molta paciència. Hem de transmetre que nosaltres som la persona de referències, que tenim control del que passa i poder-li transmetre.
Per tant, calma, calma, i si se'ns acaba la calma, calma. El que dèieu vosaltres, no? De la gestualitat, el to de veu, la mirada, juntament amb l'apropament físic, hem d'anar molt de compte. Si veiem que funciona, endavant. Si no vigilem, no sigui que rebem sense voler una mossegada o un cop. El cafè millor descafeïnat, Yaribai. Cap excitant, cap estimulant, ni Coca-Cola, ni tot això, no ajuden en algú, no ajuda ni la tele. La tele és un estimulant, també. No ajuda. Algú que té al·lucinacions i deliris, qualsevol tipus d'estímul li pot despertar més. Els recursos comunitaris, és a dir, sortir, portar-lo a un centre de dia, tot això. Música, sí, sempre i quan sigui música relaxant, agradable, o música que ell li agradi, que el faci sortir de la seva emoció primària, del que li diu en aquell moment al cap, que és tinc por, no? I el faci retrobar-se amb una part de oh, que bé, que confortable, aquesta cançó m'agrada, no? És algo que conec, retorno amb algo que em dona seguretat. De fet, el que es tracta sempre, ja ho veureu, és de donar seguretat. Sí, sí, i a veure, el que un dia funciona, el dia següent no funciona. I a vegades la cosa més absurda funciona. Vull dir, és increïble, hem d'anar provant, eh? Vagabunderia, ja sabeu, el que en diem deambulació erràtica. Que en el cas, perquè a la conducta erràtica no només es dona amb la gent que camina, a vegades amb la gent que va en cadira de rodes també ens trobem amb, no? Que ja no és deambular, perquè deambular necessites dos cames, però també van amb la cadira de rodes erràticament i es desplacen sense, erràticament vol dir sense un lloc, anar a un lloc en concret. Què podem fer si el veiem així? Passejar amunt i avall, constantment, preguntar on vaig acompanyar-lo, perfecte, Míriam. Segurament no et sabrà dir on va, però és igual, no? Aprofitem i l'acompanyem. I si no li diem nosaltres, que vas al jardí? I segurament et dirà que sí, i no? I l'acompanyem i caminem una estona amb ell. Això està bé. Què més proposeu? Invitar-lo a donar un passeig, el traiem d'on estem i ens anem a fer una altra cosa. Això ja és més complicat, Marta, perquè parlar amb algú amb demència que el seu cap li diu levántate y anda, és difícil fer-li entendre això, perquè segurament, a més, el que ell veu de l'espai que l'envolta no és el mateix que veus tu. Fer un joc, aniria amb la tècnica de la distracció, incitar-lo a un objectiu amable per ell. Molt bé, aneu bé, eh? Ja veureu que en el fons no és tan complicat tot. Parar-lo i parlar-li a veure si així t'explica què vol fer. Per algú que el seu cap li diu levántate y anda, ja et dic jo que no és tan fàcil. No seria recomanable en aquest cas. Oferir una altra opció de lloc, estàs incòmode, estàs brut, mira si t'has fet pipí o caca. No sé què en penseu. Jo potser tiraria més simplement pel que dèieu al principi, acompanyar-lo o intentar, el primer de tot sempre, sempre que tenim una conducta que ens preocupa, és comprovar si hi ha una causa orgànica, fins i tot també les al·lucinacions o els deliris, no? A vegades, si comencen a deambular, és perquè estan incòmodos, perquè tenen una infecció d'orina o alguna cosa que els molesta. Per tant, primer investiguem. Si no trobem el què i no hi ha motiu, vol dir que simplement el seu cap és una de les fases. De fet, es tiren com 2-3 anys deambulant, que la seva feina principal durant el dia és deambular. Què hem de fer, doncs? Vigilar que els llocs pels que deambulen estiguin el més lliure possibles. Per què? Per evitar caigudes. Vull dir, si tenim taules, mobles pel mig, doncs intentar retirar-los, si hi ha alfombres, intentar retirar-les, totes aquelles coses que el poden fer caure. Per tant, primer, simplement, que si el seu cap necessita caminar i caminen, caminen. Penseu que
normalment vam parlar també d'aquest símptoma de la catísia, la incapacitat d'estar-se quiet en un lloc. Normalment el que deambula és perquè no es pot estar quiet. I el seu cap li diu, anem, anem, no? I mana el seu cap i ell, vull dir, el pitjor moment és aquell en què el cap encara li diu anem i les cames ja no tiren, perquè el risc de caiguda és molt gran. No? És el pitjor moment pels familiars, perquè no el pots lligar perquè s'agiten llavors i encara és més perillós. Però si caminen, hi ha vegades que s'obliden que les cames ja no els hi funcionen igual. No? I hi ha molt risc de caiguda, és una fase complicada. Però durant 2 anys es passen deambulant amb una agilitat impressionant, esquivant el que trobin. Doncs el que hem de fer és això, prevenir accidents, prevenir fugues, identificar això que dèieu, no? On vas? Però sense parar-lo, és millor acompanyar-lo al costat. Cap on anem? On anem? On em portes? Què vols que vingui amb tu? No aturar-los. Perquè ja us dic, el seu cap els diu que caminin. Per tant, no, millor no aturar-los. I restriccions físiques sempre ha de ser sempre l'última possibilitat. Sempre que hi ha una conducta que no ens agrada, la primera possibilitat. Conductual. Veure si conductualment ho podem reconduir. Que no podem, farmacològic. Perquè encara que a vegades els familiars no us ho sembli, és molt més digne que estiguin relaxats, perquè quan estan així d'agitats estan patint. Hi ha patiment. No us penseu que no, n'hi ha. Llavors, és millor que estiguin relaxats que no pas patint. I la contenció física, el problema que té és que no l'entenen normalment. I, per tant, els genera molta més angoixa, molta por, molta insatisfacció i és de molt risc. Vull dir, ha de ser sempre l'últim recurs. Sempre millor, farmacològicament, que estiguin relaxats durant una estoneta i després ja està, eh? Ja tornaran a la seva de sempre. Si ja sabeu, conductes repetitives i obsessives, n'hi ha moltíssimes. Des de no, que no paren de netejar la taula, de plegar les coses, de rentar-se les mans, d'anar netejant totes les parets, terres i a tu també quan et troben pel camí, a intentar menjar tota l'estona. N'hi ha moltíssimes de conductes repetitives o obsessives. A seguir-vos, no? A seguir el cuidador, com un gosset darrere, vagi on vagi el cuidador, ells hi van darrere. Què podem fer davant d'això? Què proposeu? Distracció. La veritat és que això ho podeu posar cada cop que us posi una diapositiva, perquè normalment va bé. Sí, muy, muy buena, Yaribai. ¿Y qué podemos hacer con esta persona que siempre está mareada? Aparte de paciencia, ¿eh? Reconduir-los, però reconduir-los com, Mari Carmen? Com ho reconduïm, això? No? Si t'està dient contínuament, ¿se ha muerto mi hija? ¿Cómo está mi hija? O estoy mareada, estoy mareada, estoy mareada i no ho està. Proposar altres activitats, exacte. En comptes que li... Sí, exacte. Distreure sempre va bé. I què li podem dir a la Yaribai que diu que atén a una senyora que constantment li diu que està marejada? És que és la millor fórmula. No entrar en el seu... Clar, és que per ella no és un joc, segurament ella s'ho creu que ella està marejada. I si no li fem cas, llavors es frustra i es pot, no?, enfadar. Exacte, tenim 2 opcions. Distreure-la o, com dius, Manoli, entrar, no?, preguntar-li. Mareada per què? No entra en el símptoma. A veure què representa el símptoma fins que, com fèiem abans amb el deliri, no?, no deixa de ser la millor un deliri. No? Després la podem treure d'aquest símptoma i portar-la a una cosa molt més pràctica que se n'oblida. Atendre-la, fer-la seure, donar-li un got d'aigua, dir-li no et preocupis, jo estic aquí cuidant-te, no? No deixaré que et maregis. Molt bé, ho esteu fent molt bé, eh? Si ja en sabeu. Respostes molt breus.
Si pregunten per un familiar mort, en el teu cas no és això de l'emmarejo, no? Cal transmetre un missatge tranquil·litzador. Per mi és molt important, jo et cuido, t'estimo, no? D'alguna manera aportar aquesta seguretat de que estan amb nosaltres, no s'amoïnin, que no els hi passarà res, que estaran cuidats. En alguna situació excepcional, el podem enganyar i, no? En el teu cas seria dir-li, mira, ara farem coses i després, si tenim temps, anirem al metge que et vegi. I a la millor això també la tranquil·litza o no, no? En el cas d'algú que et diuen que s'ha mort o... Perquè n'hi ha que cada dia pregunten pel seu familiar. No? I la mama? Quan aniré a... Que la mama m'està esperant, no? I ell, la senyora té 94 anys, vull dir que la mare, imagineu, no? Doncs, pues, clar, com ho fem? Jo soc molt poc partidària d'utilitzar la mentida. Per mi és com traicionar aquella persona. No m'agrada utilitzar aquesta tècnica, però és cert que hi ha vegades que un també, no?, ha de provar estratègies i és cert que normalment funciona. Però jo prefereixo sempre treballar des de l'autenticitat, perquè tinc la idea de que ells, hi ha una part seva que no controlen, que aquesta part sí que els hi diu, no?, que poden tenir confiança en tu i que ets el seu referent o no. I si ells van detectant que no sempre els hi dius la veritat, d'alguna manera es queden amb aquella idea. I hi ha moments que podem perdre la confiança i és important. Per tant, jo sóc més de dir-los, entenc que trobes a faltar la mare, no?, la seva mare, que ara tindria 140 anys, i entenc que tu la trobis a faltar, però no t'amoïnis, jo ara estic aquí amb tu per cuidar-te, ja saps que t'estimo molt, que és molt important per mi, etc. etc. Permetre que segueixi fins que es calmi, a vegades per si sols, no passa res, que a vegades ens molesta, però és perquè ens molesta a nosaltres, però no passa res perquè caminin, perquè freguin i netegin, perquè pleguin la roba o la despleguin 30 vegades, no? Perquè guardin una cosa en un calaix, ho tornin a treure, i ho tornin a guardar, i ho tornin a treure, bueno, al final se'n cansen també. No enfadar-nos, no perdre la calma, ni el sentit de l'humor, no intentar raonar amb la persona, i el que dèieu vosaltres, proposar o oferir una activitat que li agradi o distreure, proporcionar un reforç positiu quan hi hagi un comportament més adaptat. No? A poc a poc treballem amb les conductes que sí són més ajustades. Hi ha una etapa, sobretot al principi, que ells no se n'adonen, però tenen molta tendència a amagar coses o a buscar coses perquè de sobte hi pensen i no recorden on les han deixat. És un moment complicat, perquè hi ha una certa consciència de que alguna cosa m'està passant i hi ha un cert patiment. Què podem fer davant d'aquestes conductes? Molt bé, si fa mongeta, però tots els dies mengeu mongeta tendra? Tots els dies et toca, Imma? L'humor. Ajudar a buscar l'objecte. Però sense buscar-lo o buscant-lo? Són diabètics, doncs ja els hi va bé, no? La mongeta tendra, llavors. Són petites obsessions, a vegades. Però... Hi ha vegades que no hi ha fórmules i hi ha vegades que les fórmules ho són tots, eh? Si li preocupa, el que farem, no?, és buscar-ho de debò, fer veure que comencem a buscar-ho de debò, però després el distraurem. Per què? Perquè no sabem on t'ho ha amagat, si ha amagat algú. Dirigir-ho cap a fer un joc, finalment, podria estar bé, en el que trobem altres objectes que sí que sabem on estan. Tenir controlats els documents, exacte, això, sens dubte. Molt bé, Anna. Li direm, ara el buscarem, tranquil, no ha marxat, tenen que estar a casa, no? Com ni tu ni jo hem sortit, segur que estan a casa, després ho busquem, intentem distreure, això està bé. En el cas que ho amaguin i diguin que els hi ha pres algú i es neguen a que els ajudem a buscar-ho, això és molt habitual. És molt habitual. Si ells no ho troben, sempre pensaran, no?, dintre d'aquesta idea més paranoica, no?, de los demás me quieren hacer daño, m'ho has amagat tu, perquè si jo no he sigut i són les meves claus, només ho has pogut fer tu. Per tant, hauràs de poder buscar una resposta que el calmi amb ell i que tu et faci sentir bé. Em sembla que abans les he vist a la teva habitació. Després aniré a veure si les trobo.
No? Per exemple, a vegades, Imma, pensem que no ens coneixen. I una cosa és que no sàpiguen si som l'esposa, el fill, el pare, l'Espírit Sant. Però normalment sí saben que és algú que els cuida, que hi ha un vincle afectiu. Això és difícil que desaparegui. Fins i tot jo he vist gent molt, molt, molt avançada i enllitada amb aquella fase quasi mig catatònica que reacciona diferent quan entro jo, quan entra un auxiliar a donar-li menjar o quan entra un familiar. I és curiós de veure-ho. Li diem que ho buscarem, tranquil, no ha marxat, amaguin, ell ja no ens coneix. Ara no ho recordo, podem buscar-ho junts, exacte. Jo encara més cosetes. El primer és no enfadar-nos i no acusar-lo. A saber on t'ho has deixat. No repetir-li on ho has deixat. No deixar a la vista o en faci l'accessibilitat coses importants, que això ho heu dit, com claus, targetes, diners, documents, però sobretot no tirar la brossa en aquesta etapa sense revisar-la. Us explico una petita anècdota que em va passar a mi a la residència on treballo, a la planta de demències. Jo just ara no porto cap anell llistós, però moltes vegades vaig amb anells aquests així grandets i tal. Hi havia una senyora que sempre es fixava molt en el que portava i un dia em va dir, me'l deixes? Jo, una senyora amb una demència molt avançada, De veritat, li vaig deixar un minut. Em vaig girar perquè algú em va dir alguna cosa, quan vaig tornar-me a girar, ja no estava l'anell. Vaig pensar, ja està, a saber qui me l'ha agafat, qui no. Doncs no va haver manera, ja l'estava donant jo per perdut, ja estava fent el meu dol de l'anell. I una auxiliada em diu, escolta'm, l'he portat a fer el canvi al lavabo i mira quin regalit ho he trobat i el pots higienitzar bé. Dintre de les fentes del bolquer havia amagat el meu anell. Vull dir que... I ella, de veritat, que quan jo li... Un minut, En un minut, és meravellós. Perquè no es va ni embrutar les mans, ella. Quan vaig tornar, dic, ostres, a saber ara qui l'haurà agafat, on pot estar, qui me la... No? I ells ho amaguen. I al moment, quan li vaig dir a l'anell, em va dir quin anell. Com dient, si no em portes cap. Vull dir que és complicat, Sí, Imma, és dur. És dur, però t'has de quedar amb que la part important és la afectiva, no la cognitiva. I la part afectiva no la perden. L'amígdala és l'últim que se'n va, per així dir. I a l'amígdala estan les emocions. Per tant, segueixen sent esponges emocionals. No hi ha cognició. No? Com els nens, com els nadons, que no en tenen, però són esponges emocionals. I ells igual. Si tu un dia hi vas i estàs trista, ell sentirà, ell o ella, sentirà que estàs trista. Però, en canvi, si tu vas contenta, notarà que estàs contenta. Ara no sabrà qui ets, no sabrà si... Però sí que sabrà que és algú important per ells. Treballo en residència, he treballat en domicilis, soc neuropsicòloga i d'aquí l'experiència en aquest tema. Fa més de 25 anys que treballo en temes d'aquest tipus. I les he vist de tots colors, d'anècdotes i de coses també dramàtiques a vegades. Les conductes de desinhibició sexual. Això... Ja sabeu que hi ha un tipus de demència frontal, que és la demència de Peake, per exemple, que comporta com a símptoma d'aquella demència un grau de desinhibició sexual exagerat. Vull dir, saludes algú que té demència de Peake i li dius bon dia, Pere, i ell respon, puc tocar? No? I ja va amb les mans cap endavant. Vull dir, i són aquesta gent que a vegades es poden masturbar en públic sense poder evitar i sense poder parar, molt, amb molta angoixa. No amb gaudir, sinó moltes vegades amb patiment i tot. Per què? Perquè el seu cervell li diu que igual que amb un altre li diu aixeca't i camina, a ell li diu toca't o toca o busca aquesta part sexual. Què podem fer davant d'aquestes respostes d'algú que es despulla o que té conductes inapropiades amb nosaltres? Que es confon, que pensa que som l'esposa
i no ho som, què podem fer? Distracció. Ho has après, Anna? Això funciona sempre, distreure. Seguir la corrent. Què fem? Ens despullem amb ell, Immaculada? Què proposes? Què vol dir seguir la corrent? Jo provoco, per treure suquet. Distreure... No! Quin susto, pensava que anaves a dir que sí. Què fer quan refusen la higiene personal? Aquest és un altre tema i no té a veure amb la desinhibició. Té a veure amb el contrari, amb el pudor. Ara en parlarem, Yaribai. Dir-li que no m'agrada això que vol fer, molt bé, amb carinyo, no? I dir el que pensem. El primer, el que has dit abans que tu faci ell, provar com li senta. No, perquè ell és el que vol. Ell vol una conducta sexualitzada, segurament. Penseu que estem parlant de demències. Les coses no les fan perquè sí, amb coneixement. Pot semblar que sí, però no és així. Ho fan perquè el cap els hi mana allò. No, és possible que no, que li agradi, Mari Carmen. I tindràs llavors un doble problema. És així. Una altra cosa és que els hi donem afecte i a base de donar-los afecte, moltes vegades la necessitat de desinhibició disminueix, no? Però a vegades no, al revés. Vull dir, una persona amb demència de pit, si tu el toques, es posarà més content que unes pasques. I a partir de llavors, sempre que et vegi, pensarà, que bien, la que me toca. No es quedaria parat, una persona amb demència, amb un problema de desinhibició. El primer que hem de mirar és que no hi hagi una causa orgànica. Amb les dones, per exemple, és molt habitual que es treguin el jersei. Es treuen el jersei perquè a vegades és perquè els hi molesta el subjectador. Els hi molesta. O perquè els hi rossa. O els hi dona calor. No és tant pel fet de voler-se despullar, i això es nota en la seva expressió, eh? No és per a que veas mi lindo cuerpo, sinó que em molesta la roba i me la trec. Per tant, aquestes coses les hem de tenir present. Si és això, doncs, bueno, intentem que estigui més fresqueta, li posem un ventilador i li tornem a posar el jersei. A vegades, els tocaments genitals també hem de descartar que no siguin perquè hi hagi una infecció en la zona, no? Que hi hagi picor. Molts d'ells porten bolquers perquè ja són incontinents. Clar, moltes vegades... No, si no hem fet una higiene adequada, pot ser que li molesti i es toquin per això. Però un cop descartat això, si és per una conducta realment, a vegades donant efecte, com dieu, sí que es prevé la necessitat aquesta tan sexualitzada. No? Canviem sexualitat per afectivitat. I això a vegades els ajuda, però no sempre funciona, i menys si és un tipus de demència frontal. Si es masturba en públic, què podem fer? Pues, simplement no renyar-lo. Potser té dret també a masturbar-se. Mentre no es faci mal, el que hem de fer per això és portar-lo a un lloc privat. No? Que no ho faci davant de tothom. Agafem, el portem a la seva habitació o a un lloc, no? Que no el vegin. I ja dic, moltes vegades pobres no poden ni acabar el que volen fer. Si es despulla, agafar-ho amb normalitat. Li oferim una bata, invitar-lo a anar a la seva habitació... Vull dir, tot això, no? Portar més amb discreció i normalitzar. No ho fan expressament. A vegades se'ns oblida que totes aquestes conductes no són fetes express. El cap els hi diu que ho faci. I mana el cap, Sempre mana el cap. Si intenta tocar o abraçar un estrany, moltes vegades el millor és explicar-li a aquesta persona. Miri, l'ha confós. Es pensava que era la seva senyora. Em sap greu, però aquest senyor té una demència. Perdoni vostè, I li dius a ell, no? O a ella. Mira, t'has confós. No és qui et penses, no? I te'l vas emportant ràpidament, no? Mai amenaçar-lo, ridiculitzar-lo o fer-li recriminacions emocionals. Perquè a vegades també se'ns oblida que la gent gran també té dret a la seva sexualitat. I no els hi desapareix, També s'enamoren els iaios. I els iaios amb demència també, i a vegades de les cuidadores. I això s'ha de poder, no, d'alguna manera, treballar.
Em comentava la Yaribai què fer quan refusen la higiene personal. És complicat. Hem de buscar el moment i l'estratègia per fer-ho. Hem d'intentar una miqueta esbrinar per què, què suposa per ells la higiene. Moltes vegades hi ha un problema de memòria i és que pensen que ja s'han dutxat perquè ells no s'aixecarien sense dutxar-se. Val? I clar, hem de trobar l'hora del dia que més els hi agrada, de quina manera fer-ho, que no sigui agressiu, perquè l'aigua, el soroll de l'aigua i el tacte de l'aigua per ells els pot espantar. Per què? Perquè tenen distorsió cognitiva i moltes vegades ho viuen com algo agressiu o com algo que té a veure amb atemptar la seva intimitat. Per tant, els hem de donar aquesta seguretat, aquesta confiança i d'alguna manera trobar l'estratègia o el moment o la manera, no? La millor podem començar amb ells amb espongetes, amb activitats agradables, no? De la millor triguem 2 setmanes en dutxar-lo del tot. Però un dia podem jugar amb esponges i sabó i fer i olorar i quina olor i mirar que net i, no? I a poc a poc anar convencent i buscar estratègies fins que convencem aquella persona que la dutxa igual amiga i no a enemigo. Però és veritat, que hi ha com una aquafòbia amb la gent gran, moltes vegades costa això de la higiene, és curiós. També amb rentadents o aquestes coses, moltes vegades costa molt. I treure dentadures per higienitzar-les bé, uf, la de mossegades que un se'n pot emportar. Al·lucinacions i deliris, per tant, ells estan veient coses que nosaltres no veiem. Foc, que algú els ataca, que nosaltres els hi volem fer mal, que els volem robar, no? Que això seria més un deliri. A vegades les al·lucinacions les tenen visuals. A vegades és que senten que la mama els està dient vine, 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 que m'he caigut, vine a buscar. No? I imagineu quina angoixa. O que arriben tard a la feina. O que estan embarassats i a punt de parir. N'he tingut de tot tipus d'al·lucinacions. És que estic a punt de parir i aquí no puc parir. Que se'm morirà el nen. I que no sé on està el meu marit. No? Com manegem tot això? Va, propostes, que ho feu molt bé, eh? Lo de distreure ja sabem que funciona. Ja ho hem vist. Això sí, eh? Distreure sempre. Ja veiem que és l'estrella, eh? Que complicat. No. És... El complicat és com ens ho prenem nosaltres. En el moment que pensem que tot això no ho fan expressament i que la nostra feina és ajudar-los a que sentin que som una figura de seguretat, tot això és més senzill. Exacte, tranquil·litzar-los dient que som al seu costat, bones paraules. Com que no podem raonar, molt ben entès, és més difícil, però com no podem raonar, haurem de buscar altres estratègies. I aquí les estratègies les hem de buscar nosaltres. Calmar-los dient que nosaltres mirarem la solució. Molt bé, molt bé. Aquí tenim mare, tenim diversos fulls, amb respostes. He vist que les dan muñecos. Sí, però si algú està pensant que s'esfonsa a l'edifici, com l'última al·lucinació que jo vaig veure, algú que estava convençut que anàvem a morir tots perquè s'esfonsava l'edifici, que li donguis un nino no calma, eh? Si un cas era al final, comentem això dels ninos, m'ho recordeu. A vegades hi ha estratègies, com fem amb els nens, per calmar-los, que funcionen. Però hem de recordar que no són nens. Vull dir que hem d'aconseguir utilitzar la mateixa tècnica que amb els nens per un tracte d'adults. Però ideal, Mari Carmen, em sembla bé el que dius. El primer, hem de diferenciar si hi ha al·lucinacions bones, que també n'hi ha, eh? N'hi ha que veuen elefantets roses, com dic jo. Que veuen gent passar per la finestra i viuen en un àtic, no? I els saluden. Si ells saluden, nosaltres li podem dir ai, està passant algú, oi, que és el veí? Saludem, li diem adéu i ala, dos a dir-li adéu. Total, un el veu i l'altre no, no? Ves a saber qui té raó. Doncs, d'alguna manera, no? Si la persona no pateix, no passa res. Jo me'n recordo un senyor, perquè ja us he dit, al·lucinacions n'hi ha de tot tipus, n'hi ha sensorials també, que de sobte el veig així amb una cara feliç i anava fent.
estava convençut que estaven totes les dones de la seva família, la seva dona i les seves filles, donant-li petons, perquè era el seu cumpleanys. Què li he de dir jo a aquest senyor? Que ho disfruti! Quina sort que l'estimen tant! No, vull dir, hi ha vegades que no cal que intervenim quasi. Hi ha vegades que sí que és quan comencem a veure que hi ha patiment. Aquí és quan hem d'intervenir. I aquesta és la nostra feina, que no pateixi. Per tant, si sí que veiem que l'al·lucinació és una angoixa per l'individu, hem d'intervenir, perquè es podria arribar a fer mal ell o a fer mal a algú. I a part perquè està patint, vull dir, és la nostra responsabilitat, per això els cuidem. Hem de valorar si pot sortir d'aquesta situació una acció perillosa. Si és perquè quan ens veu a nosaltres s'espanta i pensa que no som qui som. Per tant, el primer és sempre reaccionar amb calma, avaluar la situació i el que dèiem, donar confiança en paraules. Reconfortant, tocant amb molta cura. Sempre hem dit que això de tocar sempre ho hem de valorar molt bé. Què hem de fer? Suport i confiança. Com? Moltes vegades a través d'aquestes paraules. No et preocupis, estic aquí, jo et protegiré, en tindré cura, sé que estàs preocupat, dona'm la mà i sortim a fer una passejada junts. O dona'm la mà i t'ajudo a sortir d'aquí. A vegades, tècniques de distracció funcionen. Sé que quedarà gravat i em sap greu gravar el que vaig a dir ara, però hi ha una tècnica, per exemple, quan algú es posa agressiu amb nosaltres, hi ha algú que funciona molt bé, que algú pot dir, però això no queda bé, però és tan senzill com agafar un got d'aigua i tirar-li unes gotes d'aigua. Aquell desconcert primer és un moment en què nosaltres podem parlar-li i dir-los, corre, corre, vine amb mi que t'ajudo. I moltes vegades funciona. Val? Vull dir, hem de buscar allò que distreu. Una palmada, un esquitx d'aigua, no? Tot això pot ajudar-los. Distreure. La distracció ja hem dit que és la nostra eina en un domicili estrella. Els hem de tenir entretinguts tot el temps possible. Amb petites feinetes, anar-les canviant perquè no s'avorreixin, no? I anar supervisant, però tenir-los entretinguts, no a la tele en aquestes etapes. A vegades escoltar música, dibuixar, veure fotos, comptar monedes, comptar cigrons, el que se us acudeixi, pasta. Pasta vull dir, d'espirals o d'algú, no? Treure un puzzle, un dominó, qualsevol cosa que pugui ajudar-lo també a canviar. Respondre honestament. Mai ens hem d'enfrontar. Vull dir, jo sé que tu estàs veient algú, jo no ho he vist, perquè moltes vegades et diuen que no ho veus, que no ho veus, que ens morirem tots. Estàs boja, et diuen, no? I tu dius, a veure, doncs li podem dir, jo sé que tu estàs veient ara alguna cosa i sé que estàs molt espantat. Jo no ho veig, però sé que tu ho veus. Deixa'm que t'ajudi. Vine amb mi, no? I intentem sempre, el millor és intentar moure'l del lloc on t'estan quan hi ha aquest tipus d'al·lucinacions, que sabem que són visuals. Un altre truco que funciona, que té a veure amb la neuropsicologia, és, sabeu que els nadons enfoquen més o menys a la distància d'un pam. Moltes vegades ells estan veient alguna cosa i ho veuen enfocat en aquest pam de distància. A vegades només passar la mà per davant, diverses vegades, fa que aquella imatge que estan veient també desaparegui. Ja dic, no sempre funciona, són tècniques que hem d'anar provant el què. Avaluar la realitat de la situació. Dir-li, quan està més calmat, ja, què t'ha passat? Què has vist, no? Per què? Perquè moltes vegades, el que dèiem, distorsionen la imatge. El que ells veuen no és el que nosaltres veiem. I a vegades un reflex de la llum al terra, per ells els hi pot semblar un forat. La de vegades que no, al centre nosaltres tenim moltes vidrieres. I a vegades portes alguna cadira de rodes i quan l'acostes a aquella vidriera, que és un vidre, però clar, és que va del sostre al terra, s'espanten perquè ells no veuen el vidre. I què pensen? Que els tiraràs avall. No? Vull dir que hem d'anar sempre amb molta cura i explicar i ensenyar i mostrar. Perquè a vegades el que veuen no és el que és. Un petit resum i també altres coses que no han sortit fins ara.
Per exemple, la pressió, no? A vegades, si els veiem tristos, què hem de fer? És en l'únic cas que sí que hem d'anar estimulant. Agitats, calmar i l'eina estrella, distreure. Deambulació erràtica, seguretat, evitar fugides. Reiteració, no? Les conductes aquestes obsessives. Mantenir la serenor i armar-nos de paciència. Comportaments sexuals inapropiats, tendir al privat. Reaccions catastrofistes. De moment, abandonar. Intentar, després, més tard, distreure o el que sigui i veure si ha desaparegut aquella impressió que tenen. Queixes, perquè n'hi ha que es queixen de tot, que això no canviarà fins a l'últim dia. Pues calmar, distreure, negativisme, les nostres habilitats de comunicació. I el sentit de l'humor, sempre el sentit de l'humor dintre de les habilitats de comunicació. Intrusivitat, no? Que ens segueixen a tot arreu o el que sigui, hem d'intentar cercar espais propis també. Un cuidador no pot estar 24 hores pendent d'un familiar. No és saludable. Em sap greu dir-ho, pels que sí que ho feu, però no és saludable. Heu de buscar els vostres espais privats, els vostres ratets. S'ha de buscar la manera. Deliris, al·lucinacions, no oposar-se. Vull dir, ells ho estan veient, per tant, no els hi podem dir que no està. No? Perquè per ells existeix, allò és molt real. Doncs espero que us hagi semblat interessant. Ara sí que, si voleu, tant per veu com per xat, si teniu dubtes, alguna pregunta... Digues, Diana, aquesta pregunta. Seria interessant, Mari Carmen, com en principi molta gent aquí o quasi ningú et coneixerà, que ho puguis explicar, no, en Diana, perdó, que ens ho puguis explicar perquè és possible que li serveixi un altre el que proposis. Tema dels ninos. Els ninos són el que es diuen elements de transició moltes vegades. Els hi dona seguretat. I n'hi ha, normalment, a un home li dones un nino, se'l mira un moment i oh, quina gràcia. Però jo ho he comprovat en el centre, amb moltes dones, poses un nino a la taula i es converteix com si fos un nadó de veritat. El personalitzen. No? I que guapo és, mira que bonito, i que dice el niño, ni, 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 i li posen paraules i coses. Vull dir que els hi porta benestar. No és infantilitzar. Sempre infantilitzar és com utilitzem l'element. Hi ha gent que per la seva història personal s'aferra amb un nino. Normalment, quan és un, és aquell. Però hi ha vegades que no, que no en distingeixen un d'un altre. És interessant no treure-ho això. Vull dir, és una manera de distracció. Aquella persona, mentre està amb la criatura, es sent útil perquè sent que l'està cuidant, a vegades li poden donar fins i tot el pit. No passa res. Perquè el que dèiem abans, si no li genera angoixa, pues endavant, que siguin feliços. Si li genera angoixa, no. I si ens en genera nosaltres, ens aguantem. Vull dir, si el problema, perquè llavors el problema el tenim nosaltres. Sempre hem de veure si allò que fan els fa patir o no. Però és cert que els ninos, els dibuixos animats, hi ha una etapa de regressió. Ells, quan en la mesura que van perdent la capacitat cognitiva, van guanyant la capacitat emocional, però ells van tornant a la seva infància. Què recorden quan eren petits, la seva mama, el seu papa? A vegades diuen, vull anar a casa. I dius, però si estàs a casa. No, ells volen anar a la casa on van néixer. Perquè aquella no és la seva casa. La memòria recent s'ha perdut. I en canvi encara recorden la casa de la seva infància. I diuen, no, no, això no és casa meva. No sé si algú de vosaltres us ha passat. I és per això. Per tant, els hi tornen a agradar els dibuixos animats. Ara, no infantilitzem, però això no vol dir que no puguin veure una pel·lícula de dibuixos animats, que jo tinc 53 anys i segons quina també m'agrada. Vull dir, no és infantilitzar. Tot és com ho utilitzem. Ninos, els hi agraden, els hi donen confort, endavant. No? Per què? Perquè els retorna a la seva infància. I normalment els retorna a aquella infància feliç. Per tant, benvingut. No sé si manteniu. L'Alzheimer, per definició, és una demència frontal. N'hi ha més frontal que altres, per així dir.
Depenent de la part frontal més afectada, tindrem una demència d'Alzheimer més o menys conductual. Però tots els Alzheimer són demències frontals. De la mateixa manera, per exemple, que el Parkinson és una demència subcortical, és de la part posterior del cervell. És que l'Alzheimer normal o frontal, és que simplement és que l'Alzheimer normal no n'hi ha, és una demència. La malaltia d'Alzheimer desemboca en la demència d'Alzheimer i és per deteriorament inicialment de tota la part frontal. Afecta el llenguatge, sobretot. Preguntes teniu? Ja dic, les podeu fer tan a mica a obert com... Tenim la Dayana, que ha aixecat la mà. Li donarem permís per parlar. Quan vulguis, Dayana, activa't el micro. Sí, hola. Hola, digues, digues. Vale, és que no me'n recordava com es feia per posar el micro. Per... res, bueno, no és exactament sobre una experiència, no? Sinó sobre un tema de gent gran. Jo estic a la Pere Tarrés, a Educació Social. Ja començo quart d'Educació Social, per tant, he de fer el TFG. I és el, bueno, m'agradaria fer la sexualitat en la gent gran. I bé, volia saber si hi havia alguna possibilitat de contactar amb tu via mail o alguna cosa, ja que tens tanta experiència, no?, en l'àmbit. O sigui, sí que he demanat de tenir de tutora de la Pere Tarrés a la Ras García, no sé si la coneixes, sí, que ja té molta experiència, però bé, crec que no està, no està de més, no?, tenir una altra persona, bueno, que tingui, no? Ja, ja li dono permís a, al... És que ara em surt Gregori, pobra. El Gerard. Com? El Gerard. El Gerard, això, dic que és que em surt per la gent, però no, no el Gerard, em surt Gregori. El Gerard ja li dono permís perquè et faci arribar, si pot, el meu mail, el privat, val? Val? Moltes gràcies. Res. Alguna pregunta més, algun dubte? El contacte amb animals funciona. Sempre i quan a la persona gran li agradi. I jo us dic que, per exemple, amb això de les al·lucinacions us podeu trobar tot tipus de sorpreses. Jo recordo un senyor que era conscient de que tenia, que el que tenia no era real el que veia, no? I va començar que veia bitxos i a poc se li va anar complicant la cosa. De sobte ja veia gossos, al cap d'uns dies veia cavalls i va acabar veient lleons. Ell deia, és que jo veig un lleó que ve per aquest passadís. Però llavors em deia, però jo sé que no hi és. No? Per tant, no li generava angoixa. El que passa que aquí sí que vam començar a medicar a partir dels lleons, perquè la cosa no n'és més a més. No? I amb molt poca farmacologia doncs ja es va aconseguir d'alguna manera reduir aquestes etapes i que no n'és a més. Però realment no li generava angoixa perquè ell era conscient, no? Vull dir que això dels animals, igual li acostes un gos i en aquell moment vés a saber què li sembla i en un altre moment és com un osito de peluche, no? Es torna boig d'alegria de veure un animal. En general, els animals ajuden. Qualsevol mascota és benvinguda per la gent gran. En general, eh? Tenim dues mans aixecades més, Alicia, si et sembla bé. Els hi donem pas i anem finalitzant. Doncs comencem per la Sònia. Quan vulguis. Li pots donar tu el seu micro, Gerard? Sí, li estic donant, però no me l'accepta. Llavors, pot ser que no el tingui configurat. Vale. Doncs digue'ns-ho pel xat, Sònia. Llavors, donarem pas a la següent persona, a la Marta. Quan vulguis, Marta, desactiva el micro, el pots activar. Ara he vist, Marta, el que em deies del bolquer. Està activat ara? Sí, sí, sento. No, jo era, feia una pregunta sobre quan els hi agafa molta mania als bolquers i sobretot quan es desperten al dematí, que suposo que és quan més els hi molesta, te'ls fan a miquetes, que a la que et descuides una miqueta en trobes per tota la casa.
i era per veure si hi ha alguna cosa que es pugui fer o que es pugui, no sé, preveure, no sé, alguna cosa així. L'únic que podem fer és adelantar-nos. És que algú un parell d'hores abans de despertar o així, o bé li canvi o fins i tot li tregui. D'acord. Saps? I deixar un protector a sota. D'acord. Perquè, clar, se'ns oblida a vegades que per ells no tenen cap problema. Ells ja no tenen incontinència. Se n'obliden. Sí, ells, sí. No, ells pensen que estan dutxats i nets i polits. Ells pensen que van ben vestits. Ells pensen que tot és estupendo. I no és així, però el seu cap els diu això. Clar, tu imagina que de cop i volta, demà tu t'aixeques i trobes amb un bolquer posat. Ja. No, clar, l'impacte teu seria brutal. Doncs aquest impacte moltes vegades ells el tenen. Cada dia, quan s'aixequen. Cada dia, el dia de la marmota. Sí, sí. Clar, què podem fer? Anticipar-nos, no enfadar-nos. No, enfadar-nos. Trossos, però clar, ara què faig, no? Sí. És que a vegades et sap greu perquè dius, està dormint la mar de gust, si li treus el bolquer, el despertes, clar. Per treure-li, si només li treus sense fer la higiene, vale. És possible que no. D'acord. Si ja saps que ja està ple, saps? I li deixes a baix un obert, és possible que si està sec el bolquer no el toqui. D'acord. És possible, eh? I a vegades que no. No, és provar-ho. Sí, no, és que no hi ha fórmules, reals. No, fórmules hi ha, però bueno, a vegades sempre hi ha algun truquet, no? És provar coses. Llavors, treure-li, no fer-li la higiene, i la higiene ja es farà quan es llevi. Exacte, quan es desperti i quan estigui de bon humor. D'acord. Sí. No sé si té algun moment del dia, però és el millor. Sí, no. No, normalment, si la netejo jo, no hi ha cap problema. Si hi ha algú que m'ajuda que és masculí, llavors ja es posa de molt mal humor. Sí. Ah. És el seu pudor, clar. És el pudor, és curiós. Sí. El pudor i totes les idees que poden haver darrere, no? que de la seva època tenen que veure. Clar. Amb els rols, també. Sí, sí, vull dir sí. Que, clar, no els podem canviar. Són situacions en les que ens hem d'adaptar nosaltres. Sí. Jo el que sempre diria als cuidadors és diferenciar, aprendre a diferenciar. Si el que li passa... Nosaltres sí, patim sempre, però ells, si els hi provoca patiment a ells o no. Si no els hi provoca, estiguem tranquils. Si els hi provoca, sí que hem d'intervenir. És quan la nostra funció té un sentit. I si te'n dones compte, no tot el dia estan patint ells. Nosaltres sí, perquè tot ho volem perfecte. I resulta que les demències es confronten amb un món molt imperfecte. I vull dir, de fet, és un aprenentatge. Sí, sí. Gràcies. Complicat, És un aprenentatge complicat. Vull dir, la teoria està molt bé, però després... Jo he tingut situacions... En general, sempre trobo alguna estratègia per resoldre situacions complicades amb les persones amb demència. Però hi ha vegades que no me'n surto tampoc, Ni amb totes les tècniques ni tots els intents del món. No trobes allò que, no?, t'ajuda a girar. Vull dir que és complicat. Em comentava algú, lo de la mà, Sònia... Mi madre tiene alucinación con su propia mano, no la reconoce y quiere que se la quite y no puedo calmarla. Y por la madrugada tiene miedo. ¿Qué puedo hacer? Es una alucinació. Per tant, el primer és dir-li que te la creus, que té un problema amb la mà i que tu l'ajudaràs. I a partir d'aquí, per exemple, el que podries fer és posar-li la mà amb aigua freda. Prova-ho. Et semblarà una tonteria, però és molt possible que funcioni. O fer-la agafar una pilota i apretar, però el de l'aigua freda amb la mà la torna a connectar, perquè és possible que ella noti o adormilament o el que sigui, per algun tema muscular també. Vull dir, primer de tot descarta que no hi hagi una causa orgànica, perquè la millor fent-li un massatge a l'ombro se li passa aquesta al·lucinació de la mà. Però si no, és a convertir-li aquella al·lucinació amb una altra cosa, que pugui tenir consciència de que la mà sí que hi és i que és seva.
sé que no la reconeix, o sigui, es pensa que és la mà d'un altre. Aquest tipus de deliri és un deliri, eh? Això, he dit al·lucinació, però en realitat és un deliri. Té un nom concret, eh? Ara no recordo, però hi ha diferents deliris que són molt curiosos, com que els parla de televisió, que un familiar està suplantant amb un altre, no? O que la persona que ve són ells mateixos, i en aquest cas és la mà el que no reconeix. Contactar-la amb que sí que és seva. I una manera d'ajudar-la a contactar amb que sí que és seva és aquest contrast, no? Si la posa amb la aigua freda, segurament tindrà una resposta a tot el cos. Per tant, li serà més fàcil reconèixer la mà com a seva. I el que hem dit, distreure-la, emportar-te-la a donar una volta, que conti monedes, el que sigui, sobretot si pot utilitzar la mà. Demanar-li que et faci una carícia. Ai, mama, no m'encontro bé, ràscame la cabeza. No? A veure què pot fer amb aquella mà. Alguna cosa més o ho deixem aquí? Ja, tot. Si aneu amb horaris molt marcats, no és a la mica l'horari. Vull dir, a la mica és la rutina, però dintre de la rutina hem de ser molt flexibles. Molt, perquè ells no tenen el control horari. No saben quan és de dia o de nit. Doncs Gerard, sí. No tenim cap més pregunta, no hi ha cap mà més aixecada. Si et sembla bé, anem finalitzant. Agrair-te, Alicia, com sempre, totes les sessions que has fet amb nosaltres. Agrair a tots els participants, que déu-n'hi-do, hem sigut uns quants i eren molt actius. I res més, això. Donar-vos moltes les gràcies i ens trobem a la propera webinar, tot i que no sigui amb l'Alicia. Continuarem fent alguna més a la secció de cuidadors no professionals. I en les formacions de la Pere Tarrés també ens anireu trobant. Perfecte. Una abraçada i us esperem a tots. Moltes esperem gràcies. Que us sigui d'utilitat. I bona verbena avui. Igualment. Adéu, bona tarda. Adéu.